La vespa asiàtica o vespa velutina és una espècie exòtica, invasora i una important plaga, que fa uns nius molt grans, com aquest niu, que pot arribar a produir fins a 6.000 individus en una temporada. I parlo d'una temporada perquè una de les característiques curioses d'aquests nius és que a l'hivern es buiden totalment, totes les vespes moren i únicament queden les reines que han estat fecundades, que sortiran del niu també i que buscaran un refugi per passar l'hivern. Però hem dit que és una espècie exòtica, invasora i plaga. Què vol dir que és exòtica? Que és exòtica vol dir que ve de fora. El seu nom comú ja ho diu, vespa asiàtica, ve de l'Àsia, concretament del sud-est de la Xina. I com va arribar a les nostres terres? A Europa va arribar amb una mercaderia de plantes, concretament de testos de bonsai, que van arribar a Bordeus, a França. Un cop allà, que venia amb unes reines d'aquestes que hem dit que hivernaven, va sortir la reina i va formar un nou niu. A partir d'aquest niu que va arribar a França, es va distribuir per tota Europa. A la península va arribar 6 anys després, al 2010, que va entrar per Navarra i pel País Basc. I a Catalunya va trigar 2 anys més. El 2012 va travessar els Pirineus també i va entrar per l'Alt Empordà. També en aquell moment, quan entrava el 2012 per Catalunya, es va detectar també a Galícia. Com veiem, aquesta espècie s'ha distribuït per la costa cantàbrica, al nord d'Espanya, i per la costa mediterrània. Però s'ha distribuït més o s'ha expandit més per la costa cantàbrica perquè troba més humitat i més frescor. Perquè un dels factors que limita la distribució d'aquesta espècie és que si troba molta dessecació o moltes temperatures no li agrada. Per tant, per la costa mediterrània està baixant cap a baix, però de forma més lenta i possiblement no arribi a envair totes les parts més seques i més caloroses. Però ser exòtica no significa que sigui una plaga. Hi ha moltes espècies exòtiques que no generen plagues. Per ser exòtica, a més, per ser plaga, a més d'exòtica, ha de ser invasora. I què vol dir ser invasora? Que invadeix un nou hàbitat, que es reprodueix molt ràpidament i que altera la riquesa i la diversitat dels ecosistemes on s'estableix. I per què se reprodueix molt ràpidament? Perquè quan arriba un nou hàbitat no troba ni depredadors ni paràsits que puguin regular les seves poblacions. I llavors pot reproduir-se en grans quantitats. I finalment, per què és una plaga? És una plaga perquè ens afecta negativament a nosaltres, a l'espècie humana. I com ens afecta negativament, o com es pot afectar negativament la vespa velutina? Ara us diré unes quantes afectacions. La primera i molt important és l'afectació al medi natural. Aquesta vespa és una gran depredadora d'insectes i altera els ecosistemes on està depredant. Depreda molts insectes perquè les vespes han de portar aquests insectes als seus nius per donar de menjar les seves larves. Les larves són les que mengen insectes. Les vespes adultes no mengen insectes. Les vespes mengen substàncies ensucrades. I és molt curiós perquè una de les fonts d'aliment més important és que les pròpies larves segreguen la saliva que mengen les vespes adultes. I aquesta saliva tenen sucres i tenen proteïnes que serveix per alimentar a les vespes adultes. I diem que és una gran depredadora, perquè els nius, com heu vist, són molt grans. I això fa que hagi de menjar molts insectes. I hem vist que gran part dels insectes que depreda són polinitzadors. S'han fet algun estudi que entre el 35 i el 65% de la dieta de les velutines està formada per espècies d'abelles polinitzadores. I això, evidentment, fa que s'afecti l'abundància e inclús el comportament dels polinitzadors amb els efectes negatius que pot tenir per al medi natural. Un altre aspecte d'afectació del medi natural és que competeixen amb les espècies autòctones, amb les que tenim en el nostre entorn. Nosaltres també tenim vespes d'aquestes molt grans. Recordeu que la vespa velutina té entre 2,5 i 3 centímetres de longitud. Tenim una vespa de la mateixa mida que és la vespa carnicera, que li diuen en llatí la vespa crabro. Aquesta vespa carnicera és menys atrevida i menys activa que la velutina. Per tant, la velutina la pot arribar a desplaçar a ser més activa que la nostra vespa autòctona. Això, evidentment, genera una afectació al medi natural important. Però també hi ha afectacions d'altres tipus. Hi ha una afectació a l'apicultura, i això és molt important. Podríem traduir-ho una afectació econòmica. És a dir, afectar l'apicultura implica afectar la producció de mel. Les vespes velutines depreden moltes abelles. S'ha calculat que una vespa pot capturar fins a 25 abelles cada dia. I recentment s'ha fet una enquesta entre els apicultors catalans i s'ha vist que, degut a la velutina, hi ha hagut una pèrdua de producció de mel del 31%.
Hi ha hagut, a més, un increment de la mortalitat de les arnes, dels nius, de les abelles, d'un 12%. Per tant, com veieu, és una repercussió molt important a nivell apicultura i, per tant, a nivell econòmic. Potser el tercer i últim aspecte que comentem d'efectes negatius és l'afectació sanitària, el nostre benestar. La por que podem tenir és ser picats per aquestes vespes. Hem de dir que la vespa velutina no és més agressiva ni més perillosa que els insectes picadors que tenim al nostre entorn. L'únic problema és que si se sent atacada al seu niu, sí que atacarà de forma molt virulenta i produirà moltes picades que poden ser molt perilloses, inclús provocar la mort d'una persona. Però si no toquem el niu, no és molt agressiva. Quan està buscant aliment, no busca persones per picar. Per tant, en un espai natural, en un espai forestal on hi ha un niu en un arbre a la punta de l'arbre, normalment no genera un risc per a les persones. En un espai agrícola, que també la podem trobar perquè els agrada les fruites a les vespes, poden menjar pomes i poden menjar nabius, en aquests cultius, a part de la pèrdua de producció del cultiu perquè les mengen les vespes, pot arribar a picar els recol·lectors d'aquestes fruites. I per tant podria ser un petit risc. I després entorns urbans, a les nostres cases. Sabem que les vespes produeixen el primer niu, el primari, el que fa la primera reina, moltes vegades en infraestructures, en cases, en edificis nostres. Per tant, si detectem un niu al prop de la nostra finestra, de la nostra teulada, hem d'establir mesures de control i d'eliminació d'aquests nius. I quines mesures de control podem fer? Una cosa important és que hem de tenir clar que no podrem erradicar aquestes vespes del nostre entorn. Aquesta espècie, com altres espècies exòtiques invasores com el mosquit tigre, han vingut per quedar-se. I l'únic que podem fer és gestionar les seves poblacions perquè aquests efectes negatius siguin el menys perjudicials per a nosaltres possibles. I quines mesures de control tenim? El contravespa de rutina s'ha lluitat principalment amb plaguicides químics dirigits als seus nius i la posterior retirada d'aquests nius i amors per l'insecticida. La dificultat és que aquests nius estan en situacions molt difícils de trobar. Estan en nius a més de 10 metres d'alçada, 20-30 metres, cobert per fulles de l'arbre i, per tant, és molt difícil identificar i trobar aquests nius. Això dificulta aquest tipus de control. També s'han fet captures de reines i captures d'obreres per intentar disminuir la població. I en l'entorn urbà és molt interessant i molt recomanat intentar trobar de forma ràpida aquests nius primaris que fan al costat d'una finestra sota una teulada. Detectem aquest niu, ho intentem eliminar abans que aquest niu es faci més gran. Per tant, nosaltres esperem, perquè les mesures de control fins ara no són les més adequades, esperem que en els propers anys disposem d'altres mètodes de gestió, de control, altres eines. Eines que poden passar per un control biorracional, amb substàncies olfactives que utilitzen les vespes per comunicar-se. I nosaltres podem utilitzar per capturar-les massivament i eliminar la seva població d'una manera més selectiva. O també el control biològic, o també, per què no, el control genètic de les poblacions. Totes aquestes mesures ens poden permetre fer un control més racional i eficient d'aquesta important plaga.